El Centre Cultural de la Farinera compleix 20 anys, però quan els veïns i entitats van començar a reivindicar-lo als anys 70, no estava tan clar que aquest edifici emblemàtic s'acabés convertint en un equipament per al barri. Això era propietat privada i calia que la propietat s'avenís a vendre-la. I aquí es va fer farina fins l'any 1991. El 99 es va inaugurar. Des d'aleshores ha estat un puntal de la dinamització de la cultura popular del Clot. Des d'aquí es dona suport a totes les activitats de cultura popular del Clot Camp de l'Arpa i, a més, materialment és un espai on trobar-nos, és un espai on guardar totes les propietats i pertinences per organitzar Festa Major, Sant Joan i tot el calendari festiu del barri. Les diferents entitats són les encarregades de la gestió de l'equipament a través d'una federació. Aquest va ser el tercer centre cívic de la ciutat que va posar en funcionament aquesta fórmula. Els primers anys van ser difícils, però després es va aconseguir una programació teatral i musical amb repercussió en àmbit de ciutat. Va ser molt important per nosaltres veure doncs, que aquesta cultura de proximitat que es feia al barri doncs, aconseguia el seu espai en agendes de diaris o que aconseguia el seu espai en agendes doncs, de televisió i de ràdio. També es va consolidar aquest espai expositiu que ara acull una mostra sobre la història de l'equipament per commemorar el 20è aniversari. La intenció dels gestors de l'equipament és seguir creixent i portar part de l'activitat del centre cívic a fora de l'edifici per acostar encara més la cultura al barri.